Tanca del power, tanca. Ara, baix, tanca, corre. Estamos sentimos el cabrón. Estamos sentimos. Hòstia, cada una. A l'enxufar això que vos mataré. Espera't. Ai. Esto fue en tu vídeo, pregunta, parece que vamos con ella. Ai, com ho faig? Pot a una li ficar ahí una coreta negra, no? Sí, tranquilo, hombre. I ben gran, ahí para que parega ahí. Grava. Qué mal fill de puto. Jo està sentit, jo dic, ui, este me parlen, mala puta. Si l'hem dit, i ara oye, gelar, i dic, ja està. Au, a veure ara, tia, ja. Ja està això. Què passa, Vic? Sou tres maricons. Jo m'ho vaig imaginar, però això t'ha dit, entra, corre, que estàs picando, segur. A notar la vaig anar. Que si notar la vaig anar.